Avui nosaltres quan produïm continguts ja els produïm pensant en la xarxa i nosaltres estrenem molt producte que l'estrenem abans a internet que a la pantalla. Alguns d'ells els hem arrencat a la xarxa, n'hem tirat 6-7 episodis i després els hem recuperat a la pantalla. És a dir, avui quan pensem els continguts a la televisió en els nostres diferents canals, ja només pensem que això són continguts que han d'anar a petar no únicament a les webs o a l'on-demand o el que sigui, el servei que fem, o els iPhones, o l'iPad, o el que sigui, sinó que a més aquest és un contingut que serà útil als hospitals, si estem parlant d'informació, a les sales d'espera d'hospitals, en els trens, a la xarxa educativa, és a dir, nosaltres produïm continguts i aquests continguts tenen múltiples formats dels quals, òbviament, la televisió, encara ara, pel volum de consum massiu que té i com a instrument de cohesió social que encara és, doncs és, evidentment, la plataforma més poderosa, no? Però no hi ha cap que acabi. El que hi ha és un mitjà amb menys capacitat de captació publicitària i amb menys, diguem, amb menys capacitat d'incidència qualitativa i controlada. Des del punt de vista purament quantitatiu, una de les coses que vam veure és que els nens de Catalunya entre 7, els joves de Catalunya entre 7 i 20 anys, podien tenir una mitjana d'ús de 5 pantalles al mateix temps. O sigui que estaven, no és que no miressin la tele, miraven la tele, però també estaven al mateix temps, multitasking. O sigui, estaven mirant internet, estaven consultant l'iPhone o el telèfon mòbil, estaven en alguna altra pantalla jugant amb un videojoc, o sigui, estaven atents a moltíssimes pantalles. I quan tu els preguntaves què és el darrer contingut audiovisual que heu vist, i deien, Lost, i els preguntaves, i on l'heu vist, a quina cadena? No ho sabien. Estan fets per les televisions tradicionals, per les grans networks, i evidentment internet fa que la gent els consumeixi prèviament via internet, no deixen de ser programes de televisió, i no deixen de ser programes que es consumiran per pantalla tradicional i per internet. Mònica, jo crec que aquí la clau és exactament el mateix que el que ens passa a les escoles, als instituts i a la universitat. Hem perdut el monopoli del coneixement. El coneixement està socialitzat, el coneixement està a la xarxa. I a mitjans de comunicació passa exactament el mateix. Internet, la xarxa, evidentment és un gran difusor de dades i de coneixement, però aquest monopoli del coneixement, que jo crec que fa molts i molts més anys que no l'aparició d'internet, que han perdut els mitjans de comunicació, al final internet és un mitjà més. Una altra cosa és com evoluciona l'ús, i jo volia anar aquí, el consum audiovisual dels joves. És a dir, com els joves en determinades etapes de la seva vida consumeixen l'audiovisual i l'internet i les pantalles, i com quan es fan grans o quan arriben a un estadi de la seva vida, diguem que laboral i personal, amb més estabilitat i amb menys temps per fer determinades coses, aquest consum de les 5 pantalles es redueix a 3, a 2 o fins i tot a 1 i retornen al consum tradicional. Ara més que mai s'està consumint audiovisual, però ens importa tant que es consumeixi per una pantalla que en diem televisió, o que es consumeixi per una pantalla que en diem ordinador, o que es consumeixi per una pantalla que en diem iPhone. No. Jo crec que això no és important, no és necessari amb això. Precisament per això crec que no hi ha tal guerra de pantalles, perquè la gent que està a la indústria de la televisió ja està construint els continguts pensant en aquestes pantalles. Jo crec que estem d'acord, el que passa que li donem un valor diferent a la guerra de pantalles. Quan jo parlo de guerra de pantalles, parlo de guerra de temps. O sigui, el temps és limitat. Per tant, quan tu, això a tots ens passa, o sigui, abans quan arribàvem a casa miràvem la tele, però jo quan arribo a casa miro el correu, també. O sigui, hi ha un espai de temps que ja no només miro la tele, també miro el correu. Entenc, jo ho deia una qüestió d'economia de temps. Nosaltres, quan fem el 324, el fem pensant, que tenim una aplicació en els telèfons mòbils, que tenim un servei continuat d'informació, que hi ha gent que se'l veurà a través del portal de notícies del 324.cat, i això no ens condiciona a altra cosa que el fet d'haver de pensar en tots aquests suports, cosa que abans doncs, segurament només pensàvem en el consum continu o en el consum tradicional. Dramàtics el consum televisiu t'indica que les persones que segueixen una sitcom o una sèrie, si s'enganxen a la trama, s'hi queden. Però tu estàs pensant en l'entorn iPhone o que estàs pensant en l'entorn internet,
en internet encara hi ha molta gent que s'acaba baixant i veu veient tot un episodi de Lost o tota la temporada de Lost via internet, però amb els iPhones has de pensar en dramàtics de 3 minuts, de 4 minuts, coses molt curtes, molt efectives i que realment siguin de consum molt ràpid. Amb l'iPad la cosa canviarà, perquè la visualització de la informació, sobretot de la premsa escrita i de la televisió a través de l'iPad, és una borrada. Però la narrativa audiovisual es modifica des del moment en què hi ha el minut a minut. Els nostres professionals es condicionen per aquests resultats i acaben d'alguna manera modificant la seva manera de fer els continguts. Això és un error. Jo, hi ha programes que no aspiro que siguin líders, aspiro que siguin bons programes, banda ampla, àgora, entre línies, sense ficció. Estem parlant d'una altra manera de consumir, d'una altra manera d'estudiar, d'una altra manera de comprar i vendre, d'una altra manera de comunicar-nos. La nostra feina, crec jo, com a Servei Públic a Catalunya, és abastir tres nuclis bàsics de servei públic, que són les escoles, els nens estan aprenent a través dels ordinadors, per tant nosaltres tenim un gruix importantíssim d'arxiu que hem de poder convertir i adaptar als currículums escolars, la xarxa de transports, som en els ferrocarrils de la Generalitat, hauríem de poder ser en el metro de Barcelona, però per qüestions que se m'escapen és molt difícil, i hauríem de poder ser els trens de Rodalies, i després hi ha una altra part de servei important, que és hospitals, sales d'espera, on hi ha informacions, la gent s'hi passa moltes hores. Jo crec que allà es pot fer una programació ad hoc, silenciosa, perquè es pugui treballar, a hospitals de nens, a programació infantil, on ja tenim el Super 3. I aquests són tres eixos on crec que nosaltres hem de treballar com a servei públic i hem de garantir que això sigui útil. Ja que ho fem, adaptem-ho bé a través de la xarxa.